Hola, al següent vídeo t'explicaré com reservar dia i hora per la pràctica oral. En primer lloc, has d'anar al lliurament. Un cop ets dins el lliurament, has d'anar a l'apartat d'activitats d'ampliació i reforç. I a la segona filera trobaràs reserva dia i hora de la pràctica oral. Cliques i a dins trobaràs tota la informació referent a la pràctica oral del lliurament. Aquest cas ens indica uns dies i unes hores. També veig que l'activitat requereix de 2 persones per sessió. Per reservar hora, vas al calendari, s'obre una pàgina, a vegades, segons el navegador, tarda una mica, i un cop aquí veuràs que ja hi ha, per exemple, un dia, el dimarts, a una hora que hi ha una persona que ha reservat. Si l'hora et va bé, pots reservar hora juntament, ja que és una activitat en parelles, i si no et va bé, selecciones un altre dia. Només has de posar el cursor sobre l'apartat on vols, fer un clic i després posar el teu nom i llinatges. I ja queda guardat. Espero que t'hagi estat d'ajuda i participis en totes les sessions orals. Gràcies.